Xa-la-la-la, xa-la-la-la. Estem així en Àlex Puigades, el director de l'orquestra del CIM de Benimaclet, que va dirigir el concert del Dia de la Dona. Per què vau decidir tocar en el concert? Perquè l'orquestra està fonamentalment formada per dones i són gent que està disposada pues, a manifestar-se per la vesprada, no sé si sabeu que hi ha una manifestació molt important, i digueren, a banda com som músics, per què no fem un concert per aquest motiu? Hem llegit que en l'orquestra hi ha més majoria de dones que d'homes. Saps per què? Pues no n'hi ha un per què realment, perquè això està obert a tant a homes com a dones. Però diuen els estudis que en teoria les dones tenen més sensibilitat per a la música. Quin és l'instrument que més t'agrada com sona? I s'ha preguntat molt complicada. Cada instrument té el seu moment. Listen to the fever of the glitter bomba. Listen to the tingle of the sweetest bomba. Quins plans tens per a l'orquestra? Pues ara mateix tenim un concert ja quasi tancat en la Unió de Llíria, que serà el proper 12 d'abril. A final de curs farem una sarsuela i ja estem organitzant el proper curs en actuacions en l'Ateneu Mercantil, en el Palau de la Música, coses que van així. Te voy a suspender. Què ha de fer la gent per a apuntar-se a l'orquestra? Pues té que vindre a parlar amb nosaltres i fer una xicoteta prova de nivell, que tot el món la passa perquè és molt bàsica, i després estar disposat a vindre a assajar 2 vegades per setmana i realitzar pues, les concerts, activitats i estudiar un poquet els papers en casa.